Hola. Què tal? Bé. I tu? Què passa? No, res, que m'ha trucat la meva mare. Fa una estona. I què t'ha dit? No ho saps? Em sorprèn que no ho sàpigues. Ja que has estat tu qui hi ha dit, no? Anna, no li diries res que no fos veritat. O sigui, tu creus que tinc un problema? Anna, no estàs bé? No estic bé. No, tens raó, no. No estic bé. No estic bé en aquesta relació. Perquè no pot ser que em traeixis d'aquesta manera. No t'estic traint. Saps què vol la meva mare? Que torni a veure amb ella, que deixi els estudis. Vol estar-me vigilant com una puta loca, allà, com si fos una càmera, 24/7. I tot per culpa teva. No, Anna, jo només et vull ajudar, o sigui... Tu creus que m'estàs ajudant ara mateix? Sento haver trucat a la teva mare, vale? Jo també ho passo malament amb això. Sí, sobretot. Tu ets la que pitjor ho passa. No, he estat jo qui m'he hagut d'empassar la teva merda de traïció, ma mare cridant-me, mon pare superpreocupat. Però és que tu no la coneixes, ma mare? Que està fatal de la puta olla, que em vol tancar en algun lloc. Anna, sisplau. Ho sento, vale? Podem solucionar-ho. No. Ara no em vagis de mosqueta morta. Has estat tu qui l'has trucat. I saps què? Jo estic cansada. Però ets l'única persona, eres l'única persona en qui confiava. Confia en mi. No. Ara ja no. Mira, Anna, saps que t'estimo moltíssim. Jo és que l'únic que vull és que estiguis bé. I vaig pensar que parlant amb la teva mare podíem solucionar-ho. Em sap greu. De veritat, t'ho demano, pots confiar en mi, no tornaré a parlar amb ella, però necessito que em prometis que intentarem solucionar-ho juntes. Tu i jo. Saps què passa? Que molts cops l'amor no és suficient.